el festival ofereix una oferta gastronòmica diferent, amb molta varietat, ofereix activitats pels nens, amb tallers, hi ha uns tallers de sorra, hi ha el jumping, hi ha un circuit per poder provar diferents enginys elèctrics, que és una mica el transport del futur. Ofereix música en directe, ofereix teatre infantil el diumenge a la tarda, ofereix, sobretot, un ambient festiu per poder disfrutar amb tota la família, des dels avis fins als nets, a dintre el Nòmad troben que s'està còmode. Vull dir que aconseguim crear un ambient agradable on seure a fer un suc o una cervesa o un mojito, puguis estar còmode, puguis estar bé, amb una música agradable i un ambient distès. A tota la família. Vull dir, com et deia abans, dels avis als nets, vull dir, és un festival familiar. No és un festival de làsers i de DJs, no és un festival que acabi a les 6 del matí, és un festival diürn. Bueno, aquí el fem a la tarda perquè la calor no ens permet fer-ho de dia, perquè és impossible, però és un festival que acaba a la 1, quarts de 2 com a molt tard. Vull dir, no és un festival familiar, sobretot familiar, per això els nanos, hi ha el Petit Nòmad, hi ha l'espectacle infantil el diumenge, vull dir, la família i els nens els tenim molt en compte. I els grups que programem són tots molt de qualitat, però molt comercials, que puguin agradar a un ventall molt ampli de públic, no? Bé, clar, la família que té nens, per molts el plat fort és els tallers o l'espectacle del diumenge. Pel que li agrada la bona música i vol fer un remember de temes antics i tal, el plat fort és Mala Vida, que va actuar ahir. Els que volen una gent que... És una qüestió molt de gustos, no? Nosaltres ens trobem amb gent que ens segueix o gent que ha vingut a altres nòmads i et diuen, hosti, d'un grup de 5 persones que han vingut cada dia, a cada un li ha agradat coses diferents, no? Vull dir, és molt clar, el menjar. Clar, a mi m'agradarà molt un food truck concret, però hi haurà un altre que preferirà el wok o el menjar vegano o... Bueno, clar, és que això és cadascú... Però jo penso que el plat fort és el Nòmad en si, que és un festival que ho engloba tot. La varietat. La varietat i la fusió. Vull dir, penso que portem una selecció de food trucks que aposten molt per fusionar la cuina mediterrània tan bona que tenim amb maneres de cuinar o amb ingredients potser d'altres països, de Mèxic, d'Àsia, que fa que tinguin un tipus de cuina diferent, que puguis provar coses en el Nòmad que potser habitualment et costaria trobar en un restaurant. A part de la qualitat, molts d'ells, o quasi tots, aposten per una qualitat molt alta.